Hola, què tal estan? Molt bona nit, molt bona vesprada. 7:30 de la vesprada i comencem este programa en directe des de l'estand de Telesat Safor, des de l'inici de la passarel·la, des de l'entrada de la plaça del Mosset, on cada any milers de persones es reuneixen així, en esta plaça del Mosset, per a pegar un mosset i disfrutar i gaudir, perquè hi ha diversos espais en esta plaça. En les dues hores més o menys que tenim per davant, anem a mostrar-los la Fira i Festes de Gandia. Avui l'horatge ens ha donat una tregua pel matí. Ha deixat que isquera el tio de la porra, que sonaren els tambors per tota Gandia perquè moltíssima gent poguera escoltar els tambors, veure passar el tio de la porra i, com no, també que el tio de la porra traguera de casa de l'escola els més menús de l'escola, de les escoletes, dels instituts. Com sempre, aquest redoble de tambor del tio de la porra que tantíssima il·lusió fa a tota la família. De matí a les 9 del matí pareixia que anava a ploure, no, que en unes gotes, i finalment sí que ha eixit el tio de la porra i després a migdia ha tornat a ploure. Nosaltres fins i tot no sabíem si podríem fer en directe este programa de Telesat Safor, este especial Fira i Festes, però com no, així estem, com cada any. Els acompanyarem fins diumenge, des de les 7:30 fins a les 9:30, els companys de Telesat Safor, tot l'equip humà, tècnic i també els periodistes, redactors, presentadors d'esta casa, anirem mostrant-los la Fira i Festes de Gandia. Anem a començar ja, i anem a començar amb la part teatral. El Teatre Serrano de Gandia ofereix una oferta completíssima i, a més, molt bona, molt atractiva durant els dies de Fira i Festes. A més, quan miràvem al cel, sabíem que encara que tot s'anul·le, al Teatre Serrano no s'anul·la res, perquè ahí estan l'èxit de cadascuna de les obres, espectacles, programes durant estos dies. Anem a parlar amb el director del Teatre Serrano, el gerent d'Infinity Productions, David Zurriaga. Molt bona vesprada. Bona vesprada. Gràcies per estar amb nosaltres en este temps de magazín, en este temps especial. Especial Fira i Festes, especial també estes dates per al Teatre Serrano de Gandia. Sí, complim un any que valorem molt positivament. Hem lluitat molt, hem fet molt d'esforç, hem treballat molt, pensem que encara es pot millorar molt més i és la meta d'aquest proper any. Com es presenta aquesta temporada? Aquesta temporada hi ha moltes sorpreses que anirem avançant poquet a poquet. Al final va poder vindre Pastora Soler el 8 de novembre, és una de les grans atraccions que tindrem enguany. Esperem que sigui molt més d'aquesta categoria, no? Tenim una òpera el dia 26, tenim el ballet de Moscú de nou en nosaltres el 15 de novembre, tenim a José Luis Gil en El Gran Favor, que és tot conegut per el senyor Cuesta, que hem ficat avui les entrades a la venda, el tenim també en novembre, i estem molt contents, la veritat que sí. Amb ganes, no? I il·lusió. Sí, moltes ganes. Vosaltres també en este any heu pogut tantejar el públic de Gandia, sabeu el que li agrada, el que no, i per ahir suposa que va la programació. Claro, estarà més enfocada a el que li agrada al públic. Es considerem una empresa, diguem, semipública o semiprivada, no? Entonces, no deixarem de lloc aquelles coses minoritàries que veiem que té un sector de públic. Per exemple, les bandes. Les bandes estan tancant contractes en la banda d'Alcobendas, en bandes de fora de la comunitat, inclús, així de la comunitat i de fora. Sí, perquè les millors estan en la comunitat. Les millors, sense dubte, i te puc assegurar, nosaltres que Infinity treballem en bandes, que la majoria de músics professionals que trobem en les bandes de la resta d'Espanya són valencians. Te puc contar una anècdota. Farem un concert en la Municipal de Madrid l'any passat, en juliol, i se parlava valencià, perquè el 80% dels músics de la Municipal de Madrid, incluït director, parlaven valencià. Molts d'ells de la comarca de la Safor. Molts d'ací, molts d'ací. Molts d'ací, de Bunyol, de Llíria, molt de músic. Sí. Bueno, aleshores, Infinity Productions del Teatre Serrano de Gandia ja ha pogut polsar un poc més el públic de Gandia, i el públic de Gandia i de la comarca ha respost? Ha anat bé la temporada passada? Sí, sí, sí. De fet, s'ha batit un rècord. Nosaltres volíem arribar a la xifra de 33.000 espectadors i hem aconseguit 46.000. Així que quan s'han ficat a treure números, dic, no pot ser, torneu a comptar, perquè això no pot ser. I la veritat és que hem batit la meta que ens havíem proposat, però, vamos, l'hem deixat prou darrere. Costa invertir en espectacle teatral, perquè hem pogut parlar en Ràdio Gandia Ser amb Carles Alberolo, amb Diego Braginski, ens diuen
com costa que ens programin teatre en valencià, les companyies, i una vegada s'ha acabat Canal 9, pitjor encara. Vosaltres aposteu també per aquest tipus de teatre claro. I recolzeu a les companyies d'ací? De fet, ara en Fira tenim una companyia, la de Diego Bravinsky, sí, Despertar a Sair, finalista en els Premis Max, complix de sobre la qualitat que es mereix una fira i així estan. Sí. I per supost que contem en el Teatre Valencià. De fet, jo personalment tinc una companyia semiprofessional, T'estime Teatre, de teatre en valencià, i ahí estem lluitant. Mm. És la qualitat la mesura a l'hora de programar també? Sí, en principi sí. No, ja no la professionalitat dels actors. A lo millor podrien dir, no, és que si és fulanito o menganito, no? Si és una obra bona, pot estar en Serrano. Claro, si la qualitat no. És bona, per què clar, no? Clar que sí, deu ser així. Claro, claro. Durant esta fira i festes, moltíssima qualitat i molt bona resposta. Avui mateix, anem a començar per avui. Avui mateix, Improversión 2.0 al Cubo, una companyia de teatre que s'anomena Teatre Instantàneo, que són dos... Valenciana. Valenciana també. Són dos que improvisen. Sí, entre cometes. Se improvisa entre cometes. La major part de l'obra no és improvisar. Sí que n'hi ha certs aspectes perquè diguem que interactuen molt en el públic. Sí, entonces, diu que claro, el públic els demana coses i a partir claro, d'ahir ells fan. I ells fan. En contava Miguel Morà. I ells fan. Vamos, jo recomano que ningú s'ho perga perquè és de vore. Sí. La gent se'n va, vamos, en crisi pa 15 dies de salvar de crisi. Sí, perquè arriben moltíssim. Jesús Manzano, a més, un dels dos membres d'esta companyia de teatre, és guionista de L'Hormiguero, i són boníssims els dos, Miguel Moraga i Jesús Manzano. Són boníssims, volia jo que vingueren així a acompanyar-me, al final no ha pogut ser. No, perquè diu que arriben directes. Miguel és que arriba, sí, de L'Hormiguero directe. Sí, m'ho han dit esta matí, quan els hem entrevistat en ràdio, van dir a ser. Això és avui mateix, avui dijous. Demà divendres, Dani Rovira. El boom, ha sigut el boom per a nosaltres. Però que en 10 minuts es van esgotar les entrades, que ens ha contat l'alcalde de Gandia que se'n va el gallinero, David. Sí. Estic buscant a veure si puc manejar algú, però bueno, segurament estarà en el galliner, l'alcalde. Ha sigut la sorpresa, en premsa així 10 minuts. Jo te diré que són 2 minuts el que va estar. Va estar a la 1, se fiquen a la venda, a la 1 i 2 no queden entrades. A la 1 i 9 minuts jo volia comprar-ne, perquè sempre tens compromisos, i no vas poder. A la 1 i 9 minuts m'he dit, David... I això que m'havíeu programat una segona sessió, i això era la segona. De fet, la primera se va vendre en 24 hores sense comunicar res a ningú. La companyia ho va traure, Dani Rovira fica un tuit i se va omplir la sessió. Què ha passat? Anem a fer una altra. Per si la gent no ho sap, Dani Rovira, o no li sona tal vegada el nom, la cara segur. Dani Rovira és l'actor humorista de Ocho Apellidos Vascos. Clar, ha sigut una pel·lícula que ha sigut un boom, el tio fa mogolló de gràcia, i en l'any del Club de la Comèdia, juntament amb Álvaro Carrero, que també és boníssim, està Dani Rovira. Clar, esgotat tot, tot el món vol veure Dani Rovira. Tu no saps la de gent que m'ha dit a mi, Puri, aconseguis-me una entrada, i jo dic, jo no puc fer res, perquè ni siquiera en tinc per a mi. De veres que tinc ganes ja de que vinga i que se'n vaig. Perquè al dia puc rebre, al principi de ficar-se a la venda, al mateix dia rebia unes 100 cridades per dia. Que no queden entrades, que no queden entrades, que no... Però això significa, David, que l'haver-ho pogut programar qualsevol cap de setmana, dues sessions al dia, tres dies seguits. Sí, el cas és que està molt ocupat, este home. Yeah. I de les fetges, de les dates que ens donaren, pues, veixerem que esta era la idònea. Yeah. I, a més, que la Fira i Festes, pues, se mereix tindre una bona Fira i Festes en un bon cartell. Vosaltres tireu el resto, no?, durant aquests 4 dies. Correcte. Encara que sabeu que probablement ho tingueu ple al 100%, però intenteu donar una programació distinta i correcte, molt més atractiva. Correcte. El dissabte, Diego Bravinsky, amb eixa, un musical. Musical, que ha quedat finalista en els Premis Max, sí. Que recomano moltíssim que vagi sí. a tot el món. En una qualitat espectacular. Podem dir que estem parlant d'uns dels millors actors de la Comunitat Valenciana, inclús d'Espanya, m'atreviria a dir. José Manuel Casany, José Manuel Casany, m'encanta. Sí. I Diego Bravinsky igual. Sí, i Noelia Pérez, a més és la que Noelia canta. Pérez canta superbé. Molt bé, i a més Noelia Pérez, que l'han pogut veure també en Besos, amb Carles Alberola, amb el Vena Teatre. És un musical, però ojo, no és un musical, anem a veure, és un... és teatre musical, perquè no és un musical que és una història que es conta a partir d'unes cançons, sinó que és una història
I hi ha cançons. Correcte. Més o menys, correcte, així, perquè la gent no es pensa que se'n va a veure un musical. Se'n va a veure una obra de teatre en la qual, a més, hi ha música. Correcte. I avalat per els Premis Max. Clar. Que sí, ser finalista en els Premis Max no és com si vol cosa. I enguany han quedat finalistes. Que bé que sigui així, que una companyia valenciana em despertaràs ahir, que és una història rocambolesca, distinta, perquè és una tia que la hipnotitzen i es desperta, siguent el que voldria haver sigut. Bueno, segur que estarà fenomenal. I el diumenge, les dues cunyades, Belinda Washington i Míriam Díaz-Aroca, venen a fer una obra que s'anomena Insatisfetxes. També, doncs, dues persones molt conegudes, no? Dues persones molt conegudes. És una obra, pues, en una trama, pues, d'unes xiques de 40 llargs anys que tenen... pues, estan un poquet avorrides, no?, de lo que és la vida en matrimoni, en parella. Molta gent se sentirà identificada. I ahí apareix Rubén Sanz, un modelazo en tableta de xocolata, que les torna loques a les dos, i ahí es comença hasta un conflicte entre elles. I no és un conflicte la obra, sinó que va en tono d'humor, però, vamos, súper recomendable també. Veig molta comèdia, molt d'humor. Molta comèdia, també, la fira. Perquè avui és de risa, són dos humoristes, demà el Club de la Comèdia, dissabte també és una comèdia musical i diumenge també comèdia. Exacte, el que ens fa falta. Heu volgut optar per això, no?, per el tema comèdia. Sí. A més, ja en tenim prou. Sí, pues sí. Molt bé. 10:30 de la nit, quasi tots els dies, excepte el dia que hi ha dues sessions al Teatre Serrano de Gandia, queden entrades. I s'han fet a les 9. Com és diumenge, és l'últim dia de fest. Ah, clar, que és diumenge. De fira, a les 9. Queden entrades total per a tot. Per a tot queden entrades, encara. Per a Dani Rovira, no? Per a Dani Rovira és l'únic que no queden des del dia que les ficaren. Però per a la resta queden entrades. Sí, es convidem a tots que vinguin, que allí estarem esperant-los en els braços oberts. Molt bé. David Zurriaga, gràcies per haver-nos atès, per estar així. Enhorabona per la programació del Teatre Serrano, sobretot en esta Fira i Festes de Gandia. Que vagi molt bé. Moltes gràcies. Gràcies. Seguim en este temps d'especial, Fira i Festes de Gandia, com els dic, en el primer dia, avui dijous, dia 2 d'octubre, com no, el protagonista de l'inici de la Fira i Festes, qui és? Pues el tio de la porra, Vicent Gregori, pare, el pare del regidor de Cultura, avui agarra la vara de mando, que li la dona l'alcalde, li diu, la ciutat esteu durant unes hores, i ell dirigeix, i així de bé, a les bandes del tio de la porra. La Fira y Festes de Gandía no se puede ni siquiera imaginar sin la figura del tío de la porra, sin dudas el personaje más emblemático de la fira. Un personaje que queda grabado en la memoria y en la retina de los pequeños y menos pequeños, donde lo acogen con alegría, con miedo o curiosidad, pero nunca con indiferencia, dejando una huella que perdura en el tiempo. La exhibición delante las puertas del ayuntamiento, ante las autoridades y la mucha gente que se da cita en la Plaza Mayor, se inicia oficialmente la Fira y Festes. Las autoridades coincidían en que son unas fiestas muy participativas y animaban a la gente a tomar las calles y disfrutar de las actividades programadas para todos los públicos y edades. Un día importantísimo para la fira. Bueno, a parella que comença a escampar el temps, un dia tradicional, un dia importantíssim per a xiquets, per a la Fira de Gandia, i avui comença la fira oficialment. Estos 4 dies són 4 dies de festa per a gaudir tots i així que convidar tots els ciutadans de Gandia i de la comarca que també es visiten estos dies a vindre a la ciutat a gaudir de totes les activitats i tota la programació que s'ha preparat per a ells, així que molta il·lusió i a disfrutar d'aquestes festes. El protagonisme està en la gent del carrer, que s'ho passi molt bé, els dies de fira són dies de retrobada amb els amics, amb els familiars i amb tots els racons de la nostra ciutat, així que desitgem que la pluja pare estos dies. La
las muchas bandas del Tío de la Porra comienzan su peregrinar por las calles de Gandía en busca de los colegios asignados, donde, a pocos metros de ellos, ya se siente el nerviosismo de los pequeños, ansiosos de verlos y salir a la calle. Yo les pido a los ciudadanos que disfruten, que se lo pasen bien, que realmente pues se olviden un poco de la crisis, que se olviden de todo, que salgan a la calle con las familias y que paseemos Gandía, que estará preciosa. A la ciutadania, pues dies de descans en eixa lluita diària que fan per a fer front a una situació econòmica i familiar dolenta. Estos dies són dies de retrobada, d'eixir al carrer, de disfrutar de la nostra ciutat. Esta és una tradició que tenim molt arrelada, com heu vist, són els xiquets, els primers protagonistes, ho portem des de menuts. Sobretot que disfruten de la ciutat, que isquen al carrer, aquesta és la intenció sempre en la que es prepara la Firifestes, especialment als més menuts, però sobretot per a tota la família i també per a que totes aquelles persones que vinguin a la ciutat disfruten i vinguin una ciutat calorosa, amb màgia, plena de cultura i de moltíssima activitat. En la Feria de Gandia creo que lo que se tiene que hacer es pasear, ver todo lo que hay en la calle, porque es una feria que realmente el ambiente está en la calle, disfrutar con mis hijos, ir al recinto ferial y seguramente iré a ver alguna de las actuaciones del Serrano y bueno, disfrutar de la calle, lo principal. Haciendo un poco de historia, el origen del Tío de la Porra se remonta a 1871, con motivo de la celebración del segundo centenario de la canonización de San Francesc de Borja, a quien se le dedican las fiestas. El notario Sans y Forés describe que salió una cabalgata especial en la que aparecía un personaje grotescamente vestido, que recorrió la ciudad anunciando la fiesta al toque de tambor. También Forés describía una comparsa de jóvenes que desfilaban al lado del alcalde y autoridades municipales, vestidos como los soldados de las tropas francesas en son de burla, con la cara pintada, una nariz postiza y algunos de ellos con gafas y bigote. Tras la entrega por parte de la primera autoridad de la banda y la vara de mando, acompañado por un grupo de tambores, van hacia los colegios, donde les esperan los niños y las niñas para que puedan abandonar las clases y disfrutar de los 4 días de las fiestas y feria.
Ahí estava el tío de la porra amb l'alcalde quan li donava el mando de la ciutat per a recórrer els carrers de Gandia i cridar a tot el món a la festa. I hem pogut veure com a les 9 del matí a la plaça de l'Ajuntament, a la plaça Major de Gandia, realment s'ofereix tot un espectacle amb aquestes ties de la porra també que fan aquests ritmes diferents i que ofereixen un espectacle que va més enllà del que és la banda del tío de la porra. Bueno, un personatge importantíssim en la nostra ciutat. I molt important, en de les 16 afores, la nostra següent convida. Ella és la cap d'informatius i, a més, els ofereix dos programes que són molt destacats. Un és l'alcalde responde, on l'alcalde dona la cara sobre tot allò que la gent li pregunta i ella fa un poc de portaveu. I l'altra és el Vox Populi, esclava en eixe lloc, que és el Saló de Plenaris de l'Ajuntament de Gandia, on té lloc realment l'intercanvi d'idees i opinió sobre els temes que afecten a la ciutat. Lídia Pellicer, molt bona vesprada. Bona vesprada, Puri. Gràcies, companyera, per estar així en este temps d'especial Fira i Festes. Encantada. Com saben els nostres espectadors de Tele7 Safor, així, en Tele7 Safor, cada any aprofitem la Fira i Festes de Gandia no sols per a contar com està siguent la fira, sinó també per a contar com és este inici de la programació de la nova temporada de Tele7 Safor. Lídia, el Vox Populi. El Vox Populi, Puri, és un programa, com bé has dit en l'inici, en el que extraem els fragments més importants de la sessió plenària, que de vegades dura prou de temps, entre de dos, inclús han viscut de 4 hores, i ho fem perquè la gent que no ve no pot anar, o per lo que siga no assisteix als diferents plenaris, o bé per a la gent que sí que assisteix però que després vol veure un poc un resum en allò més important que s'ha tractat en tota la sessió plenària. Aleshores, Lídia, tu fas un resum. Un resum. Perquè de vegades els plenaris... Intentem fer el més objectiu possible, el resum, donar veu als diferents portaveus dels tres grups municipals, inclús de vegades a públic, que també s'ha volgut pronunciar. Intentem, això, en un temps limitat, 30 minuts, de vegades, com el dia, resumir un plenari d'inclús 3 hores. És que, clar, la gent, de vegades no som conscients de com important és un plenari en un ajuntament, perquè ahir és on es debatixen els temes més importants de la ciutat, i aleshores en una televisió com és Tele7 Safor no pot faltar donar també aquesta informació. Exacte, és que, com bé dius, Puri, els temes més importants s'extrauen d'ahir, de les votacions entre els tres grups municipals amb representació a l'Ajuntament, i és l'essència del dia a dia de la política a la ciutat de Gandia. I com ho fas? Ho repartixes? Perquè el programa és setmanal, però el plenari és mensual. Sí, fem repeticions, perquè per a aquella gent que potser el dia de l'estrena de cada plenari, cada mes, no pot veure, fem repeticions al llarg de la setmana. L'estrena són els dimecres a les 10:30 de la nit, i ja el dic, és mensual, cada mes fem el plenari de cada mes, i si hi ha algun extraordinari, també el cobrim. Vox Populi cada dimecres a les 10:30 de la nit, Vox Populi a Tele7 Safor. Y bienvenidos al último Vox Populi de esta temporada. También se va a aumentar una cantidad en la partida del plan de empleo. Plan de empleo que tan y tan buen y tantos buenos resultados está dando a la ciudad. Ustedes se riuen de la música y del tocador y les acaben destinando, como no podía ser de una otra manera, a incrementar el deute. Escuchen a Vicent Mascarell apoyando la moción presentada por su grupo en contra de esta enmienda. Quan s'ha perdut la majoria social, es poden canviar i utilitzar la majoria parlamentària per canviar les regles de joc? En este debate tenía lugar el punto y aparte del pleno. Fue evidente
que hubo que trabajar desde la no ruptura para evitar un nuevo derramamiento de sangre y realizar junto a sus colaboradores el viaje hacia la democracia. Y hasta aquí el pleno del mes de septiembre. Yo les emplazo a una nueva edición de Vox Populi. Gracias por estar ahí y muy buenas noches. Ahí estava Vox Populi, dimecres, 10:30 de la nit, amb Lídia Pellicer. Ella ens mostra el que es parla al plenari de l'Ajuntament de Gandia, on es debatixen les qüestions més importants i que ens afecten absolutament a tots, les decisions que ells prenen i sobretot el que es diuen també en el plenari. Un altre dels programes que dirigeix i presenta la companya Lídia és El alcalde responde. Com li fas aquestes preguntes? D'on les traus i per què? Pues ens basem un poc, Puri, en és mensual també el programa, en el que el més important dels últims dies i també si hi ha algun tema de transcendència que a lo millor s'hagi donat un poc més abans. Mm-hmm. I tractem de donar, com bé dies, de ser portaveus un poc per a la ciutadania d'allò que vol expressar l'alcalde i també moltes vegades hem animat a ciutadans a que ens envien aquelles qüestions que vulguen que se li traslladen a l'alcalde per a donar veu també a tots els ciutadans. I Lídia, l'alcalde respon? A totes. A totes i cadascuna. A totes. I dona la cara, no? És un programa en el qual dona la cara. Sí, dona la cara, ja el dic, en les qüestions genuïnament polítiques i també de vegades en algunes queixes dels veïns que hem pogut traslladar-nos i li les hem fet arribar a l'alcalde. Quines són les característiques del programa? Què dura? Quin dia el podem veure? I a quina hora? El programa dura 30 minuts també i el podem veure els dimarts a les 10:30 de la nit. Dimarts, 10:30 de la nit, amb Lídia Pellicer també. L'alcalde responde que normalment vas tu allí al seu despatx, no? Fins sí, i tot. Anem allí al despatx i de vegades també ens hem traslladat al saló de plenaris, inclús a la sala de premsa d'alcaldia per a que també la ciutadania pugui veure diferents espais. Molt bé. L'alcalde respon de dimarts 10:30 de la nit amb Lídia Pellicer, que fa aquestes preguntes que trasllada el primer edil de Gandia. Buenas noches y bienvenidos a El Alcalde Responde. Una pila muy cargada, con mucha ilusión, muchas ganas. Fe, para que lo entienda la gente. Vamos a hablar de cuestiones importantes en estos 3 años de legislatura. Le voy a dar un dato. Gandía tiene unos datos que ya la avalan. Somos la ciudad en la bajada de paro mayor de España, por encima de la media nacional y por encima de la media de la Comunidad Valenciana. Señor Torreo, lo está diciendo usted, su partido apoya esta reforma de la ley electoral. Se tiene que hacer. ¿Qué beneficia en estos momentos al Partido Popular? Mire, es el que gane. O sea, aquí nos sentamos y decimos, el que gane, gana. ¿Qué cambios vamos a poder ver en Gandía los ciudadanos? Bueno, pues está el retén en marcha, se pone la Plaza Baladre, está el Chardinet, comienza enfermos de Alzheimer, el centro. Uno de los mejores centros de la Comunidad Valenciana, el mejor retén de la Comunidad Valenciana lo vamos a tener nosotros. Tienen que sacar la ley que está en Europa. El alcalde más votado es el que gobierna y se acabó. Y todos estos, lo que he dicho antes, a bailar. Que soy del Partido Popular más que la gaviota, ¿eh? Independientemente de eso, yo tengo que defender a mis ciudadanos. Y el ministro me tiene que apretar a mí y yo tengo que apretar al ministro. Esto no tiene subjetividad. O sea, los datos que voy a darle yo ahora son objetivos. Yo defiendo a los ciudadanos de Gandía y mientras yo esté sentado ahí, para mí los ciudadanos de Gandía son como mi casa, como mi familia. Alcalde, y otro de los proyectos en el que me quiero detener es la Plaza de les Vies. Nos pusimos en marcha y tuvimos que trabajar con Adif, Renfe, para que lo entienda la gente, porque estaban las vías,
con autoridad portuaria, que es complicada, ¿no? Lo siguiente, los dos organismos y ayuntamiento. Nos ha sorprendido. Hay un desembarco inusual de turistas en Gandía. Alcalde, su gobierno quiere impulsar un modelo de centro comercial urbano basado en los BID. El Centro Histórico Experimental no nace hoy, nace hace más de 10 años en esta ciudad, y hacer algo muy especial, algo que se destaca. Esperaban que Arturo Torró pusiese campo de golf, que Arturo Torró pusiese 20 hoteles, que Arturo Torró y su gobierno pusieran 400 chalets. Alcalde, lo tenemos que dejar aquí. Muchas gracias por su tiempo. Muchas gracias siempre a vosotros por este ratito que pasamos tan a gusto. Muy buena noche, muchas gracias siempre por la atención que me prestan. Ahí estava, l'alcalde responde dimarts 10 i mitja de la nit amb Lídia Pellicer, que a més és la cap d'informatius. Com són els informatius de Tele7 Safor? Pues Puri, els informatius de Tele7 Safor són de proximitat de la gent de tots els municipis de la comarca de la Safor. Ens arrimem a tots ells per a donar-los veu de diferents maneres, actes socials, culturals, polítics, reivindicatius. Mos tiren encara de vegades si som o no som objectius, sin embargo, en Tele7 Safor i en els seus informatius ixen tots i tot el món te veu. Exacte, inclús si ens arriba la versió en nota de premsa o el que siga del govern, per exemple, ens apropem a l'oposició per a saber també quina és la seva versió dels fets i al contrari. Perquè la vocació i l'objectiu d'esta televisió és que tot el món tinga veu i que siga absolutament de tots. És l'única televisió que hi ha en Gandia i en la comarca i aleshores volem que tot el món es senta representat en ella. Informatius en els quals cap tot, política, però també cultura, etcètera. Exacte, de tot, educació, exposicions, reivindicacions i política. Està clar que el dia a dia sin l'Ajuntament, que té molta activitat política, es menja a part dels informatius, però li donen cabuda a tots els àmbits. I sobretot molt important que es poden veure allà on vulguen, perquè estan també a internet. Exacte, la web de tele7safor.com, que des d'ací aprofite per a animar a tots els veïns a que si es perden algun programa, algun informatiu, ho tenen tot actualitzat i en cada moment. Anem a recordar, a quina hora és l'informatiu diari de Tele7 Safor? L'informatiu diari Puri comença a les 7 de la vesprada i es repeteix cada hora fins a les 12. A les 7 de la vesprada fins a les 12, aquest informatiu que a més té una vocació de brevetat, són xicotetes notícies per a contar-ne moltes i que siga breu per a que ho puguem veure el més ràpidament possible. Exacte, la idea és eixa, entre pel·lícula i programa i pel·lícula, entre que un té 15 minutets abans de fer qualsevol cosa, que puga estar informat de tot el que passa, no sols a Gandia, com deia, sinó també a tota la comarca. Molt bé. Informatius diaris a Tele7 Safor a les 7, 8, 9, 10, 11 i 12 de la nit. Informació puntual del que passa a Gandia i a la comarca. Radio City, un restaurante donde disfrutar con los cinco sentidos. Tele7 Safor, cerca de ti. La apertura del restaurante Radio City se ha convertido en uno de los acontecimientos gastronómicos más importantes del año en Gandía. El proyecto impulsado por el Grupo Radio Gandía parte de la fórmula del 40 Café, la propuesta culinaria de 40 principales, y cuenta no solo con una cabina para hacer radio en directo, sino que también dispone de un plató de televisión para realizar todo tipo de retransmisiones, y casi una treintena de televisores de 50 pulgadas convierten al local en todo un espectáculo audiovisual continuo. Radio City está concebido además para el disfrute de los cinco sentidos y no solo los tradicionales del gusto y el olfato. Y es que en el establecimiento cada comensal puede elegir en su propia mesa qué tipo de música suena, lo que lo convierte en el único negocio que existe con esta alternativa. Pero esta innovadora propuesta va más allá y cuenta con tres alturas con diferentes ambientes en cada una de ellas. Tres alturas con conceptos diferenciados, aunque en todo se puede comer, pero tienes una parte alta de level y ahí encuentras un coctelero brasileño que ha ganado infinidad de premios de coctelería, hace unos cócteles y unos combinados fantásticos.
También encuentras un plató de televisión, un plató de Tele7, una zona donde encima vas a poder ver todo el deporte, todo el fútbol, todos los acontecimientos musicales que puede haber en el país y en el mundo. Una planta baja donde es una cafetería, también se puede comer, obviamente. Hay una guitarra espectacular de 3 metros, lo que es la parte del cuerpo de la guitarra, y otros 3 metros más de brazo. Tienes también tú un sistema totalmente innovador de luces que puedes cambiar por completo la luz del local. Todo ello acompañado de comida típica americana y tapas, eso sí, de primera calidad. Tele7 Safor se cuela en sus casas. La televisión local privada de Gandía ha cubierto durante todo el año un sinfín de importantes acontecimientos y actos para que vecinos de la capital de la Safor y de la comarca no pierdan un ápice de lo que ocurre a su alrededor. La cabalgata de los Reyes Magos en Navidad, donde los más pequeños son los protagonistas de sus pantallas. Las fallas de Gandía, con las falleras y las diferentes comisiones como protagonistas en los diferentes directos. La Semana Santa de Gandía, la apertura de la Universidad de Estiu, y también hemos hecho un recorrido por los municipios de la comarca de la Safor para vivir desde dentro sus fiestas patronales. Y como no, en Fira y Festes, Tele7 Safor también está con ustedes, con directos todos los días y con entrevistas, reportajes y diferentes protagonistas. Pues ahí estava ese vídeo dels informatius de Tele7 Safor, 7, 8, 9, 10, 11 i 12 de la nit, puntualment tota la informació també a tele7safor.com, i veiem també ahir imatges del Fira i Festes de just fa un any, perquè exacte, sempre els acompanyem així. Tele7 Safor, a més, intenta estar en tot, Lídia. En tot, Puri. Hem vist els moros, mm-hmm, hem vist coses que passen en Gandia i en la comarca, nosaltres també, amb els directes, etc. Exacte, i ho haurem vist els espectadors, Puri, que estrenen careta. Ah, sí? Més moderna, innovadora, adaptant-se als nous temps, perquè Tele7 Safor és una televisió local que creix i que continua fent-ho. Molt bé. I hem vist també les imatges de Radio City, on tu i jo avui hem dinat. Hem dinat de meravella. Hem fet unes costelles superbones. Sí, sí. Moltíssimes gràcies, Lídia Pellicer. A tu, que vagi Puri. Molt bé esta nova temporada amb Vox Populis dimecres a les 10:30 de la nit, amb l'alcalde Responde a les 10:30 de la nit, els dimarts, i també, com no, amb eixos informatius. Mm-hmm. Que vagi molt bé. Enhorabona pel teu treball. Gràcies, Puri. Lídia Pellicer, la cap d'informatius de Tele7 Safor. Tele7 Safor, que com dèiem amb Lídia, intenta estar sempre ahí, contant-los el que passa al carrer, no sols en Gandia, sinó també en la comarca. Miren, els nostres companys treballen moltíssim i de valent, molts caps de setmana. El passat cap de setmana en les festes de Berreguard, estan en les falles, estan en la Setmana Santa, estan en Nadal, estan en els moros i cristians d'Oliva. Bueno, on hi ha una festa i volem que la vegin vostès, ahir com no està tot l'equip treballant de valent de Tele7 Safor. I com no, amb aquest tradicional personatge que és el tio de la porra. El nostre company José Vicenç ha estat ahir este matí, ell també ha volgut micro en mà, polsar l'opinió dels tios i ties de la porra, i ha confeccionat un reportatge, com sempre, segur, molt divertit. Anem a veure aquest vídeo de José Vicenç. Lluvia, el tiempo estaba un poco así resqueante, pero al final hemos podido estar aquí en esta plaza del ayuntamiento. Nos hemos venido al centro de la ciudad para, como no, un año más inaugurar las bandas del Tío de la Porra. Nosotros no tememos al tiempo y, por supuesto, la ciudad vibra con la fiesta y por eso lo hemos desafiado. En estos momentos, la imposición de bandas hace que los tambores resuenen con más fuerza, si no, estará el loro, porque en nada esto va a ser el epicentro de la fiesta. La ciudad decorada, la plaza del ayuntamiento con sus banderas, este año más decorada que nunca. Vamos a arrancar un año más la Fira y Festes, este año 2014, con fuerza, al mal tiempo. ¡Que suenen los tambores! ¡Venga, chicos!
ilusión de los más peques, por supuesto, de estar aquí en la previa del Día de la Porra. Ahora van a salir todas las bandas por todos los colegios de la ciudad, pero los o las peques y los peques, la ilusión, la carita de nervios. ¡Hola! ¡Hola! ¿Cuántas ganas tenías que llegara el Día de la Porra? ¡Muchas! ¿De qué cole eres? ¡Borja Jesuitas! Y ahora, por supuesto, vais a ir a recibir al Día de la Porra, ¿verdad? Sí, José. Sí. Bueno, ¿cuántas cosas ya os habéis montado a la feria? Bien, bueno, supongo que esta noche no habrá ni dormido, si no, vamos a comprobarlo. Hola, ¿esta noche has dormido pensando que hoy viene el Tío de la Porra? Has dormido mucho, ¿no? Bueno, te vas a ver el Tío de la Porra, ¿que sí? Sí. Bien, bueno, claro que sí. La ilusión de los más peques están a tope y la ilusión de los mayores también. Trabajas, ¿no?, en feria. Bueno, ¿qué haces tú concretamente? Porque te vemos ahí con la vestimenta oficial de la Feria y Festas, pero ¿qué haces tú? Yo hago muchas cosas, pero... Oh, ¡me encanta! Sobre todo ahora, pues nada, voy a guiar un poco a mi banda, cada uno tenemos una banda y nada, pues eso. Del Día de la Porra hacen una coreografía diferente que van ensayando durante estos últimos días. Aquí vemos una de ellas que por lo visto es bastante innovadora. Vamos a echarle un ojo. Pequeños y los no tan pequeños también se emocionan en este día tan especial, en el inicio de la Feria y Festas 2014. Vamos a hablar con ellos, con los adolescentes que también son muy protagonistas en estas fiestas. Hola, chavales, ¿qué tal? Bien. Bueno, ¿cuánto tiempo deseando que llegara este día, no? ¿Hoy vais al cole o no vais al cole? No. Voy pasando, ¿no? Directamente venís aquí y ¿dónde vais luego? Al cole, pero nos vamos por ahí a la feria y a comer. Esta tarde también, ¿qué vais a hacer? ¿Qué tenéis planeado esta tarde? Iremos a comer y después iremos a la feria. Pues nada, una variedad impresionante, tienen la tarde ya programadísima. ¿Cuántos años viniendo aquí a esta plaza del ayuntamiento? Uy, pues desde que iba al colegio, que tenía 4 añitos, hasta 54 que tengo. Bueno, no hacía falta, pero bueno, ya que lo ha dicho, ¿qué tal? No sé, ¿es una experiencia cada año diferente o...? Para mí siempre es igual, porque mira, me pone los pelos de punta. Bueno, tienes los pelos de punta, Noelia, los pelos de punta, pone los pelos de punta, vamos. Experiencia más chula, ¿cuánto tiempo lleváis ensayando ya esto? Pues llevamos ensayando sobre 2 semanas o así. ¿Y para ti qué significa? Yo supongo que emoción, ¿no? Sí, mucha ilusión, sobre todo por los niños pequeños, que son con los más que lo viven, con más ilusión. Y mucha emoción. Ah, muy bien. Pues, ¿te puede tocar el tambor? Mucho, claro. Claro. Bueno, ¿esto cómo se hace? A ver, explícame. El tío de la porra, me chapa esa morra. El tío del porri, me chapa esa morri. ¿Cómo me gusta a mí? Muchas gracias. Nada. Qué emoción, ¿no? Poder tocar. Aunque yo sí saliera del tío de la porra, este tambor no llegaba, pero bueno, esto no. Nos hemos venido dentro de una escoleta donde está a punto de entrar el tío de la porra. ¡Fijaros! Escoleta municipal donde, bueno, a todos les sienta bien esto de los tambores. Podemos fijarnos, por ejemplo, allí, cómo están sufriendo el momentazo Tío de la Porra por primera vez en su primer año de existencia. En esta escoleta queda inaugurada la Feria y Festas 2014.
2014. Aquí están, preparados ya para vivir a tope las fiestas y la ilusión de los más pequeños. Al final no ha podido ser, la lluvia ha deslucido la llegada, el final del recorrido de las diferentes bandas del Dío de la Porra, que bueno, han hecho lo posible y lo imposible. La verdad es que los chavales se lo han currado, han llegado todos empapados a esta plaza del Ayuntamiento y empapados han demostrado, yo creo que ese sentimiento de gente que le gusta la fiesta. Todos mojados, han retumbado con el tambor, han hecho ese redoble y por supuesto nos han anunciado que las fiestas de Gandía empiezan ya mismo. Así que invitamos a todos a que arranquemos con fuerza, pese a la lluvia, pese al mal tiempo, el Dío de la Porra, Mencha Paisa Morra. ¡Vámonos de feria! Gràcies, company José Vicenç. Veiem ahir ja la pluja que ens pensàvem que podria no fer eixir el Tio de la Porra, però no, el Tio de la Porra Vicent Gregori, juntament amb totes les bandes del Tio de la Porra, amb tota la companyia que tenia recorregut els carrers de Gandia i assistit als col·legis i els ha tret a tots. Bueno, una cosa que també ens atrau a tots és el dolç, i sobretot este dolç del qual anem a parlar ara mateix. Volíem que estiguin també amb nosaltres, perquè ells tenen un stand i ara mateix estan ací, a l'inici de la passarel·la de Gandia, a l'inici també a l'entrada de la plaça del Mosset, fent una degustació. Anem a parlar amb Bernardo Mendieta, ell és el regidor de comerç de l'Ajuntament de Gandia, i amb Rosa Miret, que és la presidenta de l'Associació de Pastissers i Forners de la ciutat. Hola als dos, molt bona vesprada. Hola, bona vesprada. Bueno, nosaltres volíem que estigueu així amb nosaltres perquè esteu portant ara mateixa a terme una acció solidària. Bernardo, Rosa, conteu-me, en què consisteix? Bueno, si vols, Rosa. Rosa, sense problema. Ara parlarem del dolç. Molt bé. Entonces van pensar, això es començarem a repartir i no pararem. I no pararem de repartir. Fem solidari. Fem solidari, un euro... Bernardo, és que em diuen que no sentim a Rosa Miret. Sí. Salit el micro, bueno, per favor. Canviem. A veure, Rosa, si el sentim ara... No, no se l'intercanvieu perquè igual és que això no va. No vale. Sé. Així no? Així, jo crec que ja el senten. Rosa, dime. Comienzo. Sí. Una acció solidària. Vale, sí. Perquè vam pensar en... perquè la gent està a tota la contorna que baixa a la fira, el dolç típic, vam pensar un xupito de mistela, un trosset de dolç, i què fem? Perquè ho proven. Entonces van dir, anem a fer una cosa més guai encara. Anem a ficar una urneta, un euret, solidari per xiques del preventori. Ah, doncs pues molt bé. Així, de passo que ho proven, pues fan una obra bé, benèfica. Ajudeu als demés, la veritat que sí. Sí. La Delica de Gandia és un dolç que sorgeix a partir d'una col·laboració, Bernardo, molt estreta entre el Departament de Comerç de l'Ajuntament de Gandia i l'Associació de Pastissers i Forners. Quasi una relació molt estreta, no. És que quasi és que sorgeix, no?, del Departament de Comerç. Bueno, vas començar ja fa anys. Des del moment que vam entrar nosaltres en el Departament de Comerç, creiem que havia que apoyar a les xicotetes empreses de la ciutat de Gandia, a sectors, a sectors que realment estaven molt abandonats, que necessitaven d'alguna manera una presència més pública, que foren més competitius, i la manera de fer això pues, era ajudant l'Ajuntament, ajudant el Departament de Comerç. Ah. El Departament de Comerç va començar a crear aquesta associació, es va posar en contacte amb ells, es va aparèixer una idea molt bona, vam anar treballant-la, primer com a grup d'amics, al fin es crea una associació que està ja feta, numerar i tenen una entitat realment pública, ells també, i a partir d'ahir es comencem a fer events, es comencem a pensar que els pastissers, venent un producte típic, un producte artesà i un producte de qualitat, doncs tenen que donar-se a conèixer més, i la gent ha de saber que estan ahí, que Gandia gaudeix realment d'uns productes molt interessants, que pareixia que tots estem passant una miqueta perquè anàvem a altres tipus de productes més ràpid i tal. Aleshores, ens posem en contacte amb ells, ja comencem a fer events, sí. Fem la Delicà... Fem han sigut ja moltes les coses que heu fet, les mones, la Mocadurà... La Mocadurà, Sant Joan, en la platja, que sempre és un èxit quan ho fem, i tot això ens ha portat a que realment jo crec que han creat un grup d'amics
d'empresaris xicotets, que en un principi pues, cada un anava a la seva marxa. Que podria parecer, semblar, que hi ha una competència i tal, i després resulta que es recolzeu entre vosaltres a partir... I que cadascú fa el que fa en sa casa, clar. Es que perquè si cadascú tu... sou especialistes en una cosa. Claro, és que si tu no eixes de ta casa, és tu pequeño reino de taifas. Vale? Després arribes a una reunió, coneixes l'altre, té el mateix problema que tu, o molt paregut, l'altre conta una pena, l'altre una alegria, tal. Comparteixes les coses perquè al final són negocis molt similars, tots patim de les mateixes carències, tots sofrim la crisi de la mateixa manera. Entonces, clar, entre tots, pues, uno t'ajuda a no sol, l'altre el dona una idea, l'altre tal... També mos barallem, però no passa res, perquè es queda en el cafè. I quan hi sí, ja somos amigos. Després tenen hasta moltes voltes producte. A mi me falta farina o me falta algo. Algo que era impensable. Impensable total. Clar, perquè sou competència. Perquè és que, clar, jo estic així, creues el carrer i està un altre company. Entonces, clar, els que van a sa casa no venen a la meua. I viceversa. I després coneixes a la persona i és conèixer a les persones. Compartixes en ells, parles en ells, i veus com ho passen de bé, de mal... I clar, som tots en el mateix. Fins al punt que creu tots junts un dolç. Sí. Com sorgeix això? De fer un dolç que s'anomena la Delicà. Pues sí, es crea un dolç a base de que tots els que participen, les 11 pastisseries i forns que participen, es dediquen a fer proves, a fer invents, i anar provant. I jo dic, pues portem a gent de fora perquè ho provi i tal. Diu, no. Volem que siga el gust de la ciutat de Gandia, volem que siguin nosaltres els que ho triem i tal. De fet, ells mateixos s'han fet de jurat, han fet d'elecció, s'han votat, han fet de tot, fins que van aplegar el que van decidir ells que era el millor postre. Este millor postre, que avui han adaptat tots i que el tenen tots, el va aconseguir un pastisser de Gandia, Rosa vos dirà qui ha sigut, però que avui... Esta fórmula la tenen tots, que també és la grandia d'este senyor. Ell l'ha compartida en tots. La veritat és que és d'agrair a Miguel Rosselló, de la pasteleria Rosselló, que l'home va ser el padre de la criatura. Després, a la criatura li han fet 40.000 voltes i l'home ha consentit, saps? Perquè uno crea una cosa en tota la il·lusió, no, això anem a llevar-li, això anem a ficar-li, no sé què. Com és tan bona persona, l'home ha consentit en tot. I la veritat és que és molt d'agrair que ell, altruïstament, perquè un altre diu, ui, esto va a triomfar. Esto yo lo patento y aquí me forro. Pues no, el home altruïstament, ha cedit la fórmula inicial, la millora i l'han fet patir prou, eh? Anem a ficar-li no sé què. No, això no. Va, sí, toca, provem, tal, no sé què. I al final, així el que ha eixit. Ha eixit un dolç que què conté? És consensuat, eh? Consensuat entre 11 pastissers. Ara direm perquè són... I Bernardo i Pepe Codina, que no tenen sucre de milagre, que s'ho fan tastar tot. Perquè són Dulces Garbí, Dolços Toni, Forn La Safor, Forn Pastisseria Leo, Panaderia Raül, Panaderia Ricardo, Pasteleria Eras, Pasteleria Ramiro, Pasteleria Rosselló, Pastisseria Salva i Pastisseria Tano. Tots estos són els que formen part de l'Associació de Pastissers i Forners de Gandia i són els que venen la Delicà de Gandia. Molt professionals. També la Delicà de Gandia, jo voldria apuntar que és important que sapiguem tots que aquesta Delicà està registrat. El nom està registrat, la fórmula està registrada i és exclusivament, la poden utilitzar i la poden treballar, és que estan en l'associació, que són els que l'han creat. I realment tot el que estigui interessat i vulgui vendre aquest producte pot fer-ho associant-se també. Estan associats però no paguen quota, no paguen res. Simplement és la voluntat de col·laboració i d'intentar donar a conèixer productes com el dia sants, artesans i que realment funcionen. Però que tot això està totalment cuidat i està pensat perquè no es pugui malbar de ninguna manera, que realment el producte tingui una qualitat, té una durabilitat comprovar i estudiar ja de 10 dies mínim, 10 dies mínim, perquè pugui viatjar, perquè s'ho puguin emportar els turistes, que aquest estiu, ho saben ells, se n'han venut moltíssim. Ha tingut èxit, aleshores, aquest estiu la Delicà? Jo crec que sí. Perquè jo la primera vegada que la prova és en la Fideua de Gandia, te'n recordes, en el concurs? Sí, sí, sí. I ja, bueno, molt bona. Va tindre prou d'èxit en el concurs, la gent mos preguntava, tal... Bé, saps? Però tampoc anàvem ahir de superprotes, era una primera tentativa, a veure què diuen. I clar, jo després tots estaven superbé, tots mos han dit molt bona, tal. I bueno, eso adelante, vamos a ver el feedback, claro. Claro. Tens que veure... com es venen les tendes. I la veritat és que la resposta en les tendes ha sigut molt bona, tot i que aquest estiu no era el nostre propòsit agarrar i dir, ale, una promoció molt bona. Sí, estàvem rodant-la un poc, fent de rodatge. Sí, estàvem veient a veure com, perquè clar, tu assoltes a 11 jefes, i clar, ahir hi ha un jefe
i deu índios. Saps? No pa fer cada un el que li esca del pirri. Entonces tenia que anar controlant, no, mira, que tu li has ficat això, que això no toca, que tal. Clar. Està molt controlat. Perquè sigui homogènia, perquè en tots els llocs clar. Troben la mateixa delicada clar, Gandia. És que tu ves de després, fora... tal vegada, potser sí que t'agrada més com ho fa un o un altre, sí, però no? Això ja és el tipus de cocció, el tipus de tractament de la massa, el forn... Saps? Perquè això ja... què té, Rosa, conta'm. Pues és... Què té la delicada Gandia? És secreto, però bueno... Bueno, veig en una massa... Hem buscat sempre coses que foren molt, molt de nosaltres, no? Sí. Pues la massa, m'han anat a una massa de pa nou, molt típic de nosaltres. Porto amb meló, que també és molt típic. Porto un massapà rebaixat, confitura de taronja, crema d'almendra secreta i ja no te vull. Estic volent. Ja estic volent. Amb meletes a nou. Sí. Molt bé. Jo vull apuntar que este estiu, a pesar de lo que diu Rosa, sí que mos vam lançar. Perquè van repartir però... flyers, com és que tens sí, tu, van repartir 15.000 flyers en tots els hotels, sí. Turis Info, càmpings, en tots els puestos estava això. Això va moure moltíssim a la gent a vindre a Gandia a buscar ixe dolç. I els turistes, la veritat, van respondre molt bé perquè tots els hotels tenien els flyers i tenien la informació. Perquè volien que es començara ja. Per què, Bernardo, s'inventeu fer este postre? Pues inventem este postre... perquè Gandia realment tenien postres, però ningú no era un postre titular de Gandia. No era un dolç típic de Gandia, no teníem l'ensaïmà de Mallorca, per nombrar a uno. No, clar, jo he dit un postre, no un dolç. Però ixe dolç tenia que tindre un dolç que fora típic de Gandia, que fora únicament es fera en Gandia, perquè altres dolços que es fan en moltes ciutats. Llavors s'ha inventat, s'ha registrat i tot, perquè volem que sigui típic de Gandia. El que vulga provar això, el que vulgui menjar això, té que vindre a Gandia a comprar-lo, i té que gastar-lo en Gandia, i té que veure les virtuts que té, perquè, a més, està molt bo. De veres que està molt val bo. Val aproximadament 9 euros, sí. Sí. I el trobaran en totes les pastisseries de Gandia associades a l'Associació de Pastissers i Forners de la nostra ciutat. El venen també compartit, conforme el teniu així en la televisió. Ah, sí, que l'heu portat com individual, en no? En individual, en racions també el poden vendre, per si la gent no s'atreveix i vol provar-lo. I que no se m'oblide, molt important, el veneu en una caixa morada, amb el color de la ciutat de Gandia, i també amb la llegenda de la Delicà, que s'explica també. Si vols llegir-la... Cuenta la leyenda que una joven gandiense falleció al haberle caído el pétalo de una flor de jazmín. Al extenderse la noticia por la ciudad ducal, en cuyo relato se omitía intencionadamente el hecho de que el pétalo de la flor que le había caído pertenecía a uno de los ornamentos del rosetón de la colegiata de Gandía, se empezó a gestar la leyenda. La reacción popular al oír esta historia parecía ser unánime, expresando espontáneamente en valenciano coloquial «¡Qué delicá!». Qué delicada, que es como se sigue oyendo. La delicada de Gandia, les hores. Bernardo Mendieta i Rosa Miret, gràcies per haver-nos atès, per estar així, enhorabona per este dolç i pel treball que feu. De si poc et sabrem de vosaltres, no? Perquè el 9 d'octubre sempre soleu fer alguna cosa. Sí, el 9 d'octubre... Voleu anunciar-ho i adelantar-ho? Sí. Si ja ho sabeu, és que no sé si... Ho parlem, hem de tindre a explicar-ho més a fons, però així en primera plana podem dir que està la Mocadora i anirà per primera volta, també tindrem un mercat de Sant Dionís. Ah, molt bé. Que acompanyarà aixa mocadora per donar-li més ambient. Vos convoqueu al magazín diari i meu conteu detalladament. Indiscutiblement. Gràcies per estar amb nosaltres en este directe de la Fira i Festes de Gandia. Gràcies a vosaltres per ajudar-nos a propagar tot el que fem i tota la feina que està treballant la gent de Gandia. Clar que sí, gràcies. Bueno, a més, és que Bernardo Mendieta és regidor de comerç i ahir, Bernardo, va estar vostè en la plaça del Prado en la inauguració. Com ha vist este mercat? Està content de com s'ha quedat? Bueno, jo més que content puc dir, i és la veritat, no estic dient així res que no sigui real, estic entusiasmat. Estic entusiasmat perquè realment s'ha aconseguit un mercat de referència. S'ha fet un mercat molt bonic, però a part de molt bonic, que té algo que no té ningú mercat d'alrededor. Estem fent un mercat de futur. És un mercat que no es pot anar a fer la compra a la senyora o l'home i anar-se'n a casa. És un mercat per poder fer això, però és un mercat per poder consumir allí, per poder degustar productes que només van a encontrar-los allí. I això està donant-nos una força ja que avui mateix el mercat estava a tope. O sigui, està donant una sensació de capital, que és el que vosaltres volem. I aquest mercat, indiscutiblement, jo crec que té un gran futur,
i aquest mercat farà que molta més gent de la Safor, de la comarca, vinga a gaudir i disfrutar de Gandia. Tinc que donar des d'ací l'enhorabona als tècnics de l'Ajuntament, que ho han treballat molt bé, a la gent que s'ha implicat en el projecte, professionals que estan ahí dins treballant de tots els rams, que realment són dels millors que n'hi ha en la ciutat i alrededors, i des d'aquesta tribuna invite a tot el món que passi aquestes festes a visitar-ho, perquè realment veuran que és una delícia estar per allí i veuran els estants que són molt bonicos i estan molt acertats. Molt bé, doncs Bernardo, gràcies i que vagi molt bé, enhorabona per aquest mercat. Gràcies també a vosaltres. Nosaltres vam estar ahir en aquesta inauguració del mercat municipal situat en la plaça del Prado. Teleset Safor va estar en la inauguració, multitudinària inauguració. Este és el vídeo, anem a veure'l. En plena fira y festes de Gandía, el Mercat del Prado abre sus puertas. 1.200 metros cuadrados distribuidos entre 10 puestos y un supermercado. Una promesa electoral del gobierno del PP de Gandía hecha realidad. Un pedacito de Gandía ha vuelto a la ciudad recuperando su histórico mercado municipal. El nuevo Mercat del Prado fue inaugurado ayer ante cientos de personas que no quisieron perderse la apertura de esta infraestructura en pleno centro de la capital de la Safor. Esto es recuperar un espacio que Gandía tuvo hace muchos años, que era el mercado abasto de Gandía, realmente donde habían un montón de paradas, comercio de todo tipo, y ese era el mercado del Prado, es recuperarlo, pero además es que era un tráfico de personal donde realmente, bueno, pues el pequeño comercio tenga un punto más, un motor, para que lo que es la zona centro, pues bueno, se active. Y este gobierno está por el pequeño comercio, está por ese tipo de instalaciones, y yo creo que mientras haya ciudad, haya centro ciudad, bueno, pues creo que Gandía tendrá vida, y sobre todo una capital que se precie tiene que tener un mercado municipal de estas condiciones. Un importante proyecto sufragado con fondos del Plan Confianza de la Generalitat Valenciana, por el que la directora general de Comercio, Silvia Ordiñana, felicitó al gobierno de Arturo Torró. Felicitar al Ayuntamiento de Gandía por este empeño que ha habido y especialmente por parte del alcalde, que desde el minuto uno ha querido y ha apostado por revitalizar el mercado municipal del Prado. Valorar que además es un mercado municipal de venta tradicional, pero totalmente moderno y adaptado a los nuevos hábitos de consumo. Es un mercado que va a abrir de 9 a 9 y, en definitiva, como él bien decía, es un mercado ubicado en el centro ciudad de Gandía. Es un mercado que va a ayudar a esa atracción y a esa locomotora de lo que es el centro urbano y el comercio de proximidad de Gandía. Y en definitiva yo creo que estamos de enhorabuena porque realmente es un pasito más, es una acción más que hace Gandía, que hace su ayuntamiento en pro de la economía. Fijaros aquí la cantidad de empresas que hay, el empleo que se crea y luego, como no, la satisfacción de los consumidores. Estamos cada vez en un mercado más sabio, los consumidores saben perfectamente lo que quieren y yo creo que aquí se ha creado un mercado que además ya aprovecho para lanzar el guante, que el año que viene queremos que sea un mercado excelente. Desde luego las infraestructuras y todos los puestos que hay aquí lo cumplen, con lo cual yo creo que en breve podremos decir que también este mercado del Prado también es un mercado excelente. Enhorabuena y ánimo a seguir en esta línea porque al final esto es lo que hace ciudad y lo que hace comunidad. Y ahí siempre estará la Generalitat apoyando todas las actuaciones que se hagan en pro y para el pequeño y mediano comercio de nuestra comunidad. El presidente de la Federación de Asociaciones de Empresarios de la Safor, Rafael Juan, destacó la importancia de una iniciativa como esta. Bueno, la verdad es que la inauguración está siguiente espectacular. A mí me ha sorprendido la cantidad de gente que ha vingut. Y bueno, no cap més que felicitar al alcalde y a la corporación municipal por esta magnífica idea que han tingut per a revitalitzar esta zona, pues perquè realment és impactant el resultat que s'ha aconseguit. Un mercado diferenciado en el que poder no solo hacer la compra, sino además consumir en las diferentes casetas y un motor económico para Gandía. Bueno, me parece que esta iniciativa que ha partido de nuestro departamento es muy importante para la ciudad, no solo para la zona del Raval, sino para toda la ciudad, porque esto ayudará a dinamizar y, como decía el alcalde en otras declaraciones, a demostrar que Gandía es la capital de toda la Safor
y que aquí podrán encontrar todo lo que necesiten todos los que nos visiten de los pueblos de alrededor. Yo creo que ha quedado espectacular. El mercado es un mercado diferenciado. No se trata de venir a hacer la compra, se trata de venir a comprar, a consumir y a pasarlo bien, porque este mercado es un complemento importantísimo para toda la Plaza Prado y yo creo que va a ser un éxito, como está demostrando ya el día de hoy en la inauguración. Los vecinos del distrito del Raval y de toda la ciudad, así como también de la comarca de la Safor, podrán disfrutar de una nueva propuesta gastronómica en el centro de la ciudad. Esperábamos con ilusión este momento, el momento de la inauguración del Mercado Municipal de Gandía. Y en el centro de Gandía, y en el Raval, y aquí en la Plaza del Prado, va a ser un éxito, va a ser un motor para la ciudad, lo necesitamos, pero el alcalde ha apostado fuerte y nosotros estamos contentos y vamos a responder todo el barrio y toda Gandía a esta iniciativa tan buena. Satisfacción también por parte del propietario del supermercado que alberga este Mercado del Prado, que apeló al apoyo entre los comerciantes. El ayuntamiento se va a compaginar lo que era la parte antigua del Prado, la part nova, que han fet unes instal·lacions que han quedat molt boniques. La combinació d'establiments conjuntament, ens apoyarem uns altres i ha quedat un puesto molt bonico per a comprar de tot i bueno, i en una zona d'ocio i de descans molt bonica. 1.200 metros cuadrados distribuidos entre una cafetería-bar, una librería, una panadería, una frutería y una carnicería, entre otras casetas de alimentación, para disfrutar de la mejor gastronomía. Són les 8:45 de la vesprada, 9 menys quart de la nit, més o menys. Estem en directe a Tele7 Safor oferint-los este programa especial de la Fira i Festes que els oferirem avui, com no, demà, dissabte i també fins el diumenge. Cadascun dels companys de Tele7 Safor estarà amb vostès tots aquests dies per a mostrar-los el més important de la Fira i Festes de Gandia. Important també i molt per a esta casa ha sigut l'obertura d'un nou negoci, d'un nou restaurant que el dia de la inauguració va ser tota una revolució, centenars de persones es van acostar a Radio City, al carrer, al passeig de les Germanies, amb carrer Rausell, per a assistir a aquesta inauguració. És molt el recolzament que ha tingut en els seus primers dies de vida Radio City, perquè és una aposta novedosa, és un lloc on, a més de menjar bon menjar, d'una bona gastronomia, amb hamburgueses gourmet i carn, etc., és menjar més o menys americà, a més és que poden escoltar la música que més els agrada en cadascuna de les taules. Hi ha tres plantes, la part de baix, la de mig i la de dalt. En la de baix, el sòtan, és, a més, un lloc de concerts i la part de dalt, a més, tenim un xicotet plató de televisió on segur que farem alguns dels programes de Tele7 Safor. Avui mateix, l'equip del grup Radio Gandia hem dinat allí, hem dinat de categoria, com sempre, i a més l'equip de Radio City, 28 persones, ni més ni menys, treballen de valent també durant aquests dies de fires per oferir-los el millor. Ens n'anem a Radio City, després publicitat i de seguida rebem a més convidats en este especial de la Fira i Festes. Aprofiten, si encara no han anat a Radio City, per anar durant els pròxims dies, perquè sabem i segur, i per això els ho recomanem que els agradarà. Primeras horas de la mañana y nos encontramos a las puertas de Radio City Gandía en el Paseo Germanías, esquina calle Rausell. A estas horas Radio City ya abre las puertas para que todo el público pueda degustar los mejores desayunos y almuerzos que aquí van a conquistar los mejores paladares de no solo la ciudad, sino prácticamente toda la comarca y todo el país, me atrevo a decir. Así que nos adentramos a primeras horas en Radio City Gandía. From a storm in me, haunted by the specters that we had to see. Yeah, I wanted to be the melody above the noise, above the hurt. Los aperitivos, los desayunos, los almuerzos, y es que aquí en Radio City Gandía, como podemos comprobar, los menús son variopintos. Podemos encontrar todo tipo de facilidades para tomar un buen desayuno completo o un almuerzo enriquecido. La verdad es que una variedad gastronómica que identifica la marca de este gran centro de música y de comida como es Radio City. Vamos a descubrir todo lo que aquí podemos ver y podemos disfrutar cada día que vengamos al centro de Gandía. En Radio City descubriremos todo esto. Everything I ever
gran variedad en tartas, en cupcakes y sobre todo en todas las deliciosas grandes postres y ante todo la mejor música, la que aquí se combina siempre con el paladar. Y es que mientras desayunamos, almorzamos, comemos o cenamos, podemos disfrutar de la música que nosotros elijamos en todas y cada una de las zonas donde aquí se han distribuido. En Radio City tienes una oferta increíble y además de los mejores conciertos. ¿Qué les parece este nuevo concepto que se ha instalado aquí en el centro de Gandía? Muy bien, está muy bien. ¿Qué, no sé, qué destacaríais sobre todo de este Radio City? Todo, es que está muy bien, el local, la situación, muy bien. ¿Habéis venido ya a comer, a cenar, a desayunar? No, hoy es el primero. ¿Y os han informado de lo que podéis comer, de los desayunos, de todo? Sí, lo hemos visto. Imagino que pensaréis volver. Sí, claro. ¿Qué le parece Radio City? ¿Qué le parece este local que hemos inaugurado aquí en el centro de Gandía? ¿Nos gusta? Sí, hay ambiente. Es muy bonito. Ale, es muy bonito. Es... Sí. Volverá. Vuelvo, sí, volvemos, sí. ¿Qué te parece, en no, definitiva? Espectacular, sí, sí, es tremendo. Me encanta. ¿Qué es lo que destacarías un poco del restaurante? ¿Decoración, comida? Sí, sí, la originalidad. La verdad es que es la primera vez que vengo y comida tampoco puedo opinar mucho, pero la verdad es que es muy original. Sobre todo me encanta la originalidad, el tema de la decoración, sí, sí. Lo que estamos preguntando a toda la gente es, ¿volverás, no? Pues por supuestísimo. Sí, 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 seguro. Y sobre todo recomendar, no sé, a la gente que nos está viendo que pueda acercarse, ¿no? Al menos a verlo y luego a probar todo lo que aquí tenemos. Seguro que si se acercan y lo ven, repetirán, seguro. Estoy convencidísimo de ello. Y también sí, cualquiera sí, de los conciertos que vamos a ofrecer aquí en este Radio City, en la planta de abajo, que veremos en próximos programas y que les va a encantar. Muchas gracias. Nada. Estamos impactados porque la verdad es que el concepto nuevo que se ha instalado aquí en Gandía, diferente, está gustando mucho al público que viene aquí a Radio City. Cuéntanos más detalles dentro de las entrañas de lo que es el restaurante. Bueno, esto fue una idea concebida por Paco Sanz, porque llevaba ya el 40 Café de Madrid, ya lo llevaba ya en mente. Nos ha hecho ir como una moto para abrir esto ya, y yo lo tenía todo en la cabeza y la verdad es que ha salido todo a la perfección. El concierto es totalmente diferente, no encontraremos ningún sitio igual. Tener música, cada uno la música que quiera para comer, es un concepto que no había en ningún sitio. La comida preparada por un restaurador de fama en la comarca y en la Comunidad Valenciana, por lo tanto la comida es excelente, debe ser excelente. Lo hemos hecho tipo concepto americano, rápido, comida buena. La comida sana, no es preparados con aditivos especiales de sabor que no... Esto es sano, productos naturales es 100%. Carne 100%, todo es casero, las patatas caseras. Comida tipo americana, pero el concepto español. Tapas español, o sea, la comida mediterránea, pero en un concepto tipo americano. Podemos decir que no existe en todo el país ningún restaurante que ofrezca toda esta variedad. En este país, ni en Europa, ni lo que hemos viajado por ahí, no existe nada igual. Así que recomendamos a toda la gente que se acerque, que lo pruebe, que quedará encantado. Serán todos bienvenidos a su casa. Esta es su casa. Gracias, Paco. Y mucha suerte. A vosotros. Gracias. Muchas gracias. Esta es una gran opinión, la de Radio City Gandía, en la que hemos podido comprobar desde las entrañas, desde dentro, cómo se ha creado, desde abajo hasta arriba, y cómo al final está siendo todo un éxito. Cuibaño Oliva, reformas completas, mobiliario de cocina, armarios, tarima flotante, jacuzzis, cabinas de hidromasaje, sauna finlandesa, baño turco. Cuibaño Oliva en Calixto 3, número 22, Oliva. Grau Cosméticos, tu tienda de peluquería y belleza. En Grau Cosméticos encontrarás todos los productos que necesitas para tu cuidado y belleza y un asesoramiento profesional adecuado. Venta al público y profesional.
Nadons tiene todo lo que necesitas para tus hijos. Decoración para habitaciones infantiles y juveniles. Cortinaje, papel panorámico, todo en textil. Haz tus listas de nacimiento en Nadons y llévate un bono descuento para compras posteriores. Un nuevo espacio en la calle Pare Antonio Salelles 9 en Oliva, donde disponemos de carritos, sillas y todos los accesorios para tu bebé. Y ropa de 0 a 16 años. Nadons, todo lo que necesitas para tus hijos en Oliva. NovoSpa Center te trae el sistema más avanzado de reparación y tratamiento facial BDR Beauty Defect Repair. Es una auténtica novedad mundial, única por sus efectos. El sistema BDR aporta de forma inmediata la elasticidad de la piel. El resultado, piel más firme, elimina manchas, arrugas de expresión, acné. El sistema BDR de NovoSpa Center devuelve a la piel un aspecto más saludable. Donde el Botox no llega, BDR, la revolución en tratamientos faciales estéticos con resultados médicos. BDR, encuéntralo en NovoSpa Center, calle Mayor 103, Llocnou de Sant Jeroni. Más información y cita previa en el 96-289-62-50. En el restaurante Asador Ribera del Duero, trabajamos con las mejores carnes del mercado para paladares exigentes. Deguste nuestras especialidades en cordero lechal al horno de leña, bacalao en todos los estilos, morcilla de Burgos, tapas elaboradas y una extensa gama de vinos con denominación de origen. También preparamos comidas para llevar. Ahora, menús diarios de martes a viernes. Venga a conocernos, le atenderemos con mucho gusto. Junto a la universidad, en el lugar más exclusivo de la playa de Gandía, Residencial Atenea Playa de Coprusa. Aprovechate de las últimas viviendas a un precio inmejorable. Dos o tres dormitorios. Atractivas zonas verdes. Gran piscina. Pista de tenis. Gimnasio. Viviendas donde tenerlo todo es posible. No las dejes escapar. Y con la garantía de calidad del Grupo Coprusa. Hola de nou, ens trobem en directe des de l'inici de la plaça del Mosè, des de l'inici de la passarel·la, en este especial de la Fira i Festes 2014. Com sempre, Telesat Safor vol mostrar-los tot el que està passant ahir, al carrer, en esta fira que ha començat avui mateix, avui dijous 2 d'octubre. Començava amb el Tio de la Porra este mateix matí a les 9, des de la plaça de l'Ajuntament, des de la plaça Major, eixes bandes del Tio de la Porra que han recorregut la ciutat. Després, al llarg del dia, s'han inaugurat els mercats, les places. És una fira que està al carrer, ha plogut i ha disluït un poquet el primer dia, però diuen els entesos de meteorologia que a partir de demà comença ja a aclarir i a partir de dissabte i diumenge tindrem dies assolejats per a poder disfrutar de la Fira i Festes de Gandia. Són les 9 de la nit, estem en directe. Fins les 9 i mitja de la vesprada estarà amb nosaltres Arturo Turró, l'alcalde de Gandia, estarà amb nosaltres com no el company Enrique Bodí, perquè hi ha novetats pel que fa a la programació. I està amb nosaltres ara Carla Sebastián. Ella ve a parlar-nos d'una nova aplicació que s'anomena Micomo. Nosaltres li hem demanat a Carla que estiguera en el programa d'avui perquè hem sabut que aquesta nova aplicació està siguent tot un èxit, molt revolucionària i sobretot, i el que més ens agrada és que ha sorgit des de gent de la Safor. Carla, gràcies per estar amb nosaltres. Molt bona nit. Vosaltres, bona nit. Bueno, parla'm de Micomo. Què és? Micomo és una ferramenta de comunicació que el que pretén és crear comunitats d'usuaris. Per a que s'entengam, seria similar als grups de WhatsApp, però en Micomo hem millorat aquests grups pensant sempre en les necessitats dels usuaris. I com funciona, a veure? És molt similar al funcionament d'un grup de WhatsApp, el que passa és que, per exemple, en Micomo respecta la privacitat de l'usuari. És a dir, tu accedixes a Micomo i no tens per què ni posar el teu número de telèfon a la vista de ningú, ni ensenyar la teva foto de perfil, i a més també es permetís dins d'un mateix missatge crear fils de conversa. Això seria més com un foro.
on aleshores tu reps... és un poc de networking, sí, també, no? Sempre pensant en les necessitats de l'usuari, perquè estem cansats d'en grups de WhatsApp rebre mil missatges que no ens interessen. Aleshores, tu amb Micomo el que pots és rebre una notificació amb la resposta al teu missatge, a la teua necessitat. Aleshores és com tindre a l'abast a molta gent que té resposta a les teues necessitats i al revés. Sí, la finalitat és connectar també a les empreses amb els seus clients, a les associacions amb els seus usuaris i així estar connectats i sempre pensant en les necessitats i cobrir-les. Aleshores sembla senzill, no? El funcionament és senzill. És molt senzill, a més convida que tots es descarreguen l'aplicació. Que és de baix, a més, no? És gratis per a tots els usuaris i comproven com que és molt senzill. Què hem de fer per a descarregar-nos-la? Segons el mòbil que tinguem, té igual... Entrar en Google Play o Apple Store, posar Micomo, descarregar i ja començar a utilitzar-la. Tot el món pot fer ús d'aquesta aplicació? Tot el món. A més, es convidem perquè volem que es donen feedback, opinió, que ens ajuden a créixer. Som un grup de gent de Gandia que l'han desenvolupat a 5 Gandia i necessitem això, el recolzament un poc de la gent, que es la descarreguen i ens ajuden a continuar creixent. A més, tinc entès que heu creat també uns emoticonos molt concrets, molt determinats i molt especials. Sí, això és un dels punts més atractius perquè hem llevat tots aquells emoticonos que pensem que no són molt nostres i hem afegit altres molt valencians. Per exemple, tenim una paella, una fallera, han fet un tio de la porra i altres personatges així de Gandia, també de la política, que estem madurant-los encara un poquet. Molt bé, bueno, sí que ens ha adelantat, Carla, un poc qui són, qui ha format i qui ha fet Micomo. Sou un grup de gent de Gandia i que de sobte s'ajunteu i creeu aquesta nova aplicació, com? Som un grup de Gandia i la Safor que veient les necessitats dels usuaris i els problemes que derivaven de l'ús dels grups dels WhatsApps, doncs hem creat això i per a cobrir les necessitats, com he dit abans. I així en Fira heu fet també activitats especials, no? Sí, hem creat una comunitat especial, Fira i Festes 2014, allí doncs, es poden enterar de tots els esdeveniments, pujar les fotos, volem que la gent compartisca la Fira i Festes amb Micomo. I també ens veuran per així segur, perquè han creat molt de merchant i tenim unes accions molt divertides i segur que la gent sap el que és Micomo després d'aquestes fires. De la fira. Bueno, jo crec que el més important és descarregar-se-la i començar a palpar-la i a tocar-la, perquè si és tan senzill, només la descarreguem, ens n'adonarem de lo fàcil que és i de començar a fer aquestes relacions amb aquestes comunitats dins de Micomo. Carla, Sebastián, gràcies per haver vingut a contar-nos-ho i enhorabona per aquestes iniciatives tan xules de gent d'ací que creeu aplicacions de mòbils, que sembla que siga algo, que siga alta tecnologia que es crea en altres llocs i ho feu vosaltres. Està guai, eh? Des d'ací. Enhorabona, gràcies, Carla, que vagi molt bé. Seguim en este temps d'especial Fira i Festes en directe des de la plaça del Mosset, que just s'inaugurava ahir mateix. Ahir s'inaugurava esta plaça on moltíssimes casetes, cadascuna d'elles ofereix una gastronomia distinta, a més hi ha diversos llocs, diversos racons on trobaran una oferta diferent i sobretot, i com no, com sempre, amb el grup Radio Gandia, la millor música. Este año la Plaza del Mosset irrumpe con fuerza en la Plaza Tirant y es que el grupo Radio Gandia otro año más apuesta por combinar la gastronomía y sobre todo la música con todas las fiestas temáticas y con todos los DJs que se van a congregar en esa plaza tan importante. Una plaza donde se puede comer un montón de variedad de gastronomía de los restaurantes más especializados de la zona. Además, con castillos hinchables, con fiestas muy tematizadas y los mejores DJs de la zona que amenizarán las comidas, las cenas y sobre todo los almuerzos y por supuesto, cómo no, las grandes noches de la Fira y Festes 2014. Un año más, la Plaza del Mosset en pleno movimiento con el grupo Radio Gandia. I'm finding myself tripping as I'm reaching your shore.
Genial, la plaça del Mosset, que estarà durant tots aquests dies de fira fins diumenge amb la millor oferta gastronòmica de la comarca de la Safor. Hi ha en un mateix espai moltíssimes casetes, en cadascuna d'elles trobaran coses diferents i sobretot, i com sempre, com els anunciem cada any, la millor música en la plaça del Mosset. També una plaça on es farà molta festa cada nit. Avui és el primer dia de la fira i festes i si el temps respeta, pues com no, s'ha d'eixir al carrer. I al carrer està cada setmana, de vegades de forma quinzenal i de vegades de forma molt especial, com en esta ocasió, el periòdic gratuït Micro, un periòdic que podríem dir que escurre i moltíssim Enrique Budí, que és el seu coordinador. Enrique, molt bona nit, ja. Molt bona nit, ja. Curre jo, Puri, però també és evident que és una qüestió d'equip. Clar, és tot un equip el que fa Micro i en esta ocasió un especial de la Fira i Festes. Mm-hmm. Així és, un especial fet en tota la il·lusió, en tot el carinyo. Ja porta quasi una... No, ja porta una setmana, de fet, en el carrer, perquè la gent precisament coneguera quins són els... tots els punts on poden trobar la festa i d'una manera, pues, evidentment, com sempre en Micro, molt clara, intentant que l'hora i el lloc quede perfectament definit. Clar. I pugui acudir perfectament al lloc sense perdre's en aquests dies de fira. És que he vist que ho heu reagrupat d'una forma diferent. Molta gent diu que es perd en les guies, en les programacions, i vosaltres ho heu fet claríssim. Així és. Intentem d'alguna manera que siga per espais. Clar. Sí, pues, avui és que no sempre és més fàcil que no per hores, perquè per hores, que si així fan no sé què, que si així fan no sé quantos. Això és molta més feina per a tu, que el tornaràs més boig, a veure on es fa so i allò. Però hi és un Micro especial fira i un Micro també on hi ha actualitat, com sempre. En aquesta ocasió, més poca actualitat, precisament perquè han dedicat un esforç molt especial a la Fira i Festes. També, evidentment, comptem en la microguia, que aquests dies pràcticament ja s'ha esgotat per culpa precisament d'això que estem ja damunt de fira i si no tens ja el fullet on tens tota la programació, és molt fàcil que, evidentment, el pergues. En aquesta microguia, si així ja era difícil resumir, encara ha sigut més difícil la microguia. Doneu-vos compte que en una fulla poc cap, la veritat. Clar, perquè siga fàcil d'endur, la microguia. I el periòdic Micro, un periòdic que quants anys falla? 7, 8 anys? Que 7, està... Puri, 7. 7 Estem anys. Parlant de l'any 2007, si la memòria no falla, gener del 2007, quan va sortir al carrer. I en aquell moment, pues, evidentment, va ser el primer, després han hagut altres, però Micro, una continuïtat i una qüestió de que avui en dia és, evidentment, el periòdic líder així en la comarca, periòdic gratuït líder en la comarca i totalment conegut per tota la gent. Micro, que va sorgir de forma que en breu espai tingueres les notícies més destacades, no? I això segur sempre la filosofia. Un breu espai, evidentment, no vol dir tampoc que sigui una qüestió menor, tot el contrari. Intentar condensar informació important en poques paraules, com bé tu saps, en el teu dia a dia, és molt, molt difícil, Puri. Claro. I d'alguna manera és la tasca que portem tot l'equip endavant, pràcticament, com estàs dient tu, setmanalment, últimament estem entrant en un quinzenal, en aquesta ocasió este de Fira i Festes és un quinzenal, però és una qüestió pues, de treball diari i una qüestió d'equip. Moltíssimes pàgines i, com sempre, a color, el Micro, sempre. Amb el disseny també de la companya Irene. Sempre. Irene Cuevas. Mm-hmm. Estem parlant pues, d'un disseny pues, en un moment novedós, després el que estàvem comentant, altres periodistes també han intentat d'alguna manera pues, enganxar-se no, a lo que ha sigut el carro, però Micro ha sigut fidel a la seva filosofia, fa qüestió també d'una qüestió d'un any, una cosa així, van redefinir el disseny i han continuat tenint aquest disseny perquè la veritat és encara més clar que no el disseny anterior. Molt bé, un disseny molt novedós, molt atractiu, molt modern, el del periòdic gratuït Micro, que repartís cada setmana per tota la comarca. Per tota la comarca, allà on vagis, trobaràs un Micro. És sempre important en aquells punts, siguin centres socials, no sé, ara ajuntaments, qüestions de molt localitzades, que punts públics que evidentment la gent sap que pot trobar-ho, com no, si en Gandia, en el stand de que tenim situat en el carrer Loreto, en el grup Radio Gandia, també en Telesafor i evidentment tota la comarca. En tot i un esdeveniment, Enrique, molt important del periòdic Micro és el concurs de microrelats que llanceu, que llancem cada temporada per Fira i Festes, o bueno, abans de la Fira i Festes i avui mateix has donat aquest premi. Precisament avui, com bé dius, han donat aquest premi. En aquesta ocasió, ja ho avance perquè demà precisament vos donarem a conèixer quin és el guanyador físicament així en el stand. És Nacho Monzo, que dona la casualitat que precisament ha col·laborat alguna que altra vegada aportant algun que altre article d'opinió. Un xic de 46 anys, si la memòria no em falla,
i pues això, ha sigut el seu relat seleccionat entre un fund de relats que han enviat una vegada més i agrair, com no, a tots els que són els nostres lectors per aquest interès que any rere any rep un concurs com este que, recordem, és l'octava edició ja, o sigui, des del primer any va estar molt clara la filosofia de periòdic, intentar arribar a la gent, intentar fer-los partíceps en esdeveniments, en qüestions com aquesta, com no, en un especial de microrelatos que tots els anys repetim. I a veure, el coordinador de micro, que és el que convoca el concurs de tortilles a fer una tortilla... Això t'ho dirà millor la meva dona, que crec que li agrada més. Amparo, saps fer una bona tortilla? Les meues que les que fa ella. Però bé, sí, la veritat és que en defensa en la cuina no és una qüestió que siga un xef, però sí, puc fer-te una paella, puc fer-te una tortilla. Però no el pots presentar tu, Enrique. Ja m'ho han dit, és una llàstima, la veritat. Dissabte, concurs de tortilles, i són moltíssimes les persones que s'apunten cada any. Sí, estem parlant d'alrededor d'un centenar tots els anys. Enguany la xifra varia de lo baix estarà alrededor també d'un centenar de persones que acudiran, recordem, el dissabte a partir de les 9:30 del matí, la recepció de les tortilles fins a les 11:30, en què ja el jurat començarà, pues això, una vegada més, a seleccionar aquelles tortilles que tinguin millor sabor, millor presència, perquè en això compta tot. Clar, sí, sabor, presència i tot, en el concurs de tortilles que convoca el periòdic gratuït Micro. Passem de la part editorial, de la part física del paper, a la part també de la televisió. Enrique Bodí és company d'esta casa, de Teleset Safor, i emprèn també un nou projecte durant esta temporada. S'anomena telesafor.com. D'alguna manera el que es pretén de Puri és aquella part, diguem, més de comarca, que en el dia a dia els programes pareix que centrem una miqueta massa la mirada a lo que és la capital, com no, que genera més actualitat, i es queda una miqueta difuminat. Aquells pobles, em refereix als millors pobles més menuts, tipus Beniflà, tipus Alfauir, que evidentment tenen que tindre presència, que la tenen, evidentment, però no d'una manera destacada, no dedicar-los a un programa especial. Aquesta és la intenció de telesafor.com, poder recollir l'opinió de tots els vessants, però d'alguna manera tindre durant les 20 i escaig setmanes que queden fins a les eleccions municipals, tindre pràcticament totes les setmanes això, a uns convidats d'un poble que desgranen tota l'actualitat d'aquest municipi. Exactament, un debat polític, turístic... Perquè també saps què passa? Que quan vius en un poble... L'activitat d'aquest poble és molt important, també. Evidentment. Que es relativitza quan vius en Gandia, però a mi em passa que te'n vas a Xeresa i dius què passa en l'Ajuntament, com estan les coses? I passen moltíssimes coses, també, a pesar de ser pobles menuts. I a la gent li interessa. Exactament, li interessa moltíssim. Veure el seu poble sempre... Pues molt bé, pues molt bona idea, Enrique. Saps ja quin dia s'emetrà, quan comences? Encara no. Encara està en l'aire, perquè és un programa que ja els dic que és tota una novetat en la nova temporada de Teleset Safor. Enrique Bodí, gràcies per estar amb nosaltres. Enhorabona per la teua feina. Gràcies a tu. Company, que vagi molt bé. Seguim en este temps d'especial de la Fira i Festes de Gandia, quan són les 9:15, més o menys, 9:12-13 minuts de la nit. Important, i sobretot si es fa de nit, és la il·luminació. Ahir... Començava esta Fira i Festes de Gandia a les 7:30 de la vesprada, ha sigut l'acte, però ahir, quan s'inaugurava també la plaça del Mosset, s'enxufaven els llums. Com no, Teleset Safor va estar allí i anem a veure aquest reportatge, aquest vídeo que hem preparat sobre l'enllumenat, el nou enllumenat en el qual estava la directora general de Comerç, Sílvia Ordiñana. Con este gesto, el alcalde de Gandía y la directora general de Comercio, Silvia Ordiñana, procedían al encendido de la iluminación de la Fira de Gandía y con ello el acto previo al inicio de las fiestas. Miles de bombillas de colores daban a la ciudad ese colorido festivo que durará los 4 días de la Fira y Festes de Gandía. Con todo y con esto, las miradas estaban puestas en el cielo que anunciaba lluvia, pero que en la inauguración del alumbrado y posteriormente de la Plaza del Mosset, el agua dio una tregua, pero al parecer con algún secreto por parte de los responsables, que con previsión realizaron alguna visita. Posarlos ahora no, ya va a posar a ir el señor Gregorí, concejal de Cultura, se van a ir y les monches tenen, bueno, no te puedo decir, les monchetes tots els ojos que porta la gent para que la fira siga un éxito. Unos días en que el concejal de Cultura invitaba a toda la gente de Gandía y de la comarca a que acudiese a disfrutar de las más de 200 actividades programadas.
es diu pronte, és tot un any preparant-ho, com bé vaig dir i he insistit, més de 220 activitats, de les quals 215 són totalment gratuïtes, per tant, una fira accessible per a tots els públics, una fira que posem a l'abast de tots els ciutadans, no sols de ciutadans de Gandia, sinó també de la comarca i de totes aquelles persones que tinguin a bé visitar-nos estos 4 dies de festa. La directora general de Comercio, Silvia Ordiñana, apuntava que el éxito de este tipo de fira no solo radica en la organización, la cual de poco serviría si no sabe contagiar al ciudadano a que participe en ella, cosa que en Gandía se consigue. Bueno, yo creo que esto hay que dar la enhorabuena al ayuntamiento, a su alcalde, a sus concejales, a todo el equipo técnico que hay detrás, y yo creo que también, ¿por qué no?, a todos los ciudadanos que de verdad están participando, salen a la calle. Hoy teníamos un día un poquito dudoso, pero ya veis que bueno, que está lleno, que todo está en funcionamiento y que realmente que al final actuaciones como estas son las que hacen ciudad y se está demostrando que Gandía es una gran ciudad. Una fiera con muchas novedades y sobre todo participativa, donde de nuevo las asociaciones tienen un papel importante dentro del esquema de la fiera, demostrando a los ciudadanos cuál es el papel que desempeñan en sus actividades. Se trata de que las asociaciones de la ciudad puedan ir al carrer, puedan mostrar el que fan al llarg de todo el año y que la gente vea que hay muchas asociaciones que trabajen mucho al llarg de todo el año y que puedan conocer exactamente el trabajo que hacen. Una fira, como dijo el alcalde, que no debe perderse absolutamente nadie, con actividades para todos los gustos, edades y condiciones. Algo que quien no conoce debe, sin lugar a dudas, conocer. Bueno, la fira Gandía siempre es un éxito y esperen que no ploga, porque evidentemente es un factor importantísimo, pero hoy es la festa que, digamos, tienen los ciudadanos de Gandía, es la seva festa y es la per la que han trabajado. I estan i avui tenen que gaudir i disfrutar, xiquets, majors i tal. Tenim un parc ferial impressionant i tenim tot el que és la plaça del Mosset, en fi, tot el que és la Fira de Gandia, que és que venen, sempre diuen que no saben com no han vingut antes a conèixer aquesta fira. ¿Llevabas tanto tiempo soñando con esto? Por fin ha llegado. Ahora empieza lo mejor. Eva Fertility Clinics. Medicina reproductiva. Inseminación artificial. Fecundación in vitro. Preservación de la maternidad y paternidad. Diagnóstico genético. Preimplantación. La vida se abre camino con Eva Fertility Clinics. Infórmate en Paseo Germanías 52. Gandía. Teléfono 96-204-2875. En el restaurante Asador Rivera del Duero trabajamos con las mejores carnes del mercado para paladares exigentes. Deguste nuestras especialidades en cordero lechal al horno de leña, bacalao en todos los estilos, morcilla de Burgos, tapas elaboradas y una extensa gama de vinos con denominación de origen. También preparamos comidas para llevar. Ahora, menús diarios de martes a viernes. Venga a conocernos, le atenderemos con mucho gusto. Nou i 19 minuts de la nit, especial Fira i Festes de Gandia en Teleset, Safor, un programa que començàvem a les 7 i mitja de la vesprada. A les 7 i mitja cada dia anem a estar així, just en l'entrada de la plaça del Mosset, just a l'inici de la passarel·la que du a la Fira. Així estarà Teleset, Safor, per a mostrar-los tot el que té a veure amb esta edició de la Fira i Festes de Gandia, que començava, com diem, este mateix matí amb l'eixida de les bandes del Tio de la Porra. I com no, en este primer programa volem rebre i volem parlar, conversar amb el representant de tots els gandians, amb l'alcalde de Gandia, Arturo Torró. Molt bona vesprada, molt bona nit. Molt bona nit. Gràcies per estar amb nosaltres, gràcies, alcalde. Gràcies sempre a vosaltres. Alcalde, com viu esta Fira i Festes de Gandia? Bueno, pues la veritat que jo penso que esta Fira i Festes no sols
yo, sinó, en fi, tot el món la viu al carrer, perquè és una fira que està preparada i dissenyada per a viure-la al carrer. I és una fira molt peculiar, una fira que és difícil trobar una altra fira com esta, on els carrers i en fi, tot el que n'hi ha al voltant del centre històric i de la zona del Prado, pues, bueno, estan en animació, tenim un recinte ferial fantàstic. A més, jo diria que és de millors recintes ferials que possiblement... Ho va dir el president dels Firers, també, Pepe Esteban. Dels millors recintes ferials que hi ha a Espanya, de ciutats de més de 50.000 habitants. Evidentment, Madrid en tindrà un o tal, però de ciutats, de grans ciutats, jo penso que serà dels millors. I, per tant, vamos, així és una fira per a viure-la al carrer. Una fira per a viure-la al carrer que vostè mateixa ho ha dit, li agrada perquè l'ha canviat molt poc. Excepte alguns detalls. Sempre, bueno, això és un tòpic que estem dient contínuament i és que la Fira de Gandia va néixer de la mà de Marcelí Xiner, el model que tenim avui, de la mà del bloc, i n'hi ha que reconèixer-los que, bueno, que va ser ells i Santi Gomar és que donaren este canvi a la fira. Entonces, bueno, pues és una fira que agrada, és un model que va molt d'acord amb la filosofia també d'aquest govern, que és donar-li al centre històric i habilitar aquest espai com un espai de vida i, per tant, bueno, per a què canviar algo que funciona? Podíem innovar alguna coseta, podíem afegir algo més, però jo diria que la fira de Gandia és una fira que quan la gent ve és una fira sobretot familiar, per lo que és el dia, per lo que és l'esprat, lo que és la fira, de poder vindre a diferents jocs, berenar, passejar, comprar, disfrutar els jocs de carrer, al teatre que n'hi ha, a un muntó de... I després per la nit canvia i queda la gent jove on tenen, bueno, pues, el recinte on es fan els concerts i on la gent ja puja per la nit a la una, a una i mitja, a les dues, a la fira, i ja canvia l'ambient. I per tant, diguem que és una fira per a tots. Sí que el que ha fet és baixar el pressupost. Sí, però hem baixat el pressupost perquè realment, bueno, l'any passat es gastarem aproximadament, més o menys, el que han gastat aquest any, 450.000 euros, i la gent està encantada i no fa falta més a la fira. Per a què hem de gastar més? Quan jo vaig arribar d'alcalde, el meu govern, teníem una fira de 1.200.000 euros. 1.200.000 euros és una barbaritat, és un animalà. Llavors, tenim clar que en el model que tenim avui, i ajustant el que hem d'ajustar, gastar-se en 3 dies 400.000 euros, 450.000 euros, ja són diners. Imagina vostè abans que es gastaven 1.200.000 euros. Per tant, jo penso que està justa, que està bé i que la gent disfruta. I l'any passat va ser, dit per tot el món, una de les millors fires que s'han conegut en els últims 10 anys. I es gastarem 450.000, 500.000 euros, que és 700.000 euros menys que el que gastava el govern anterior. Con lo cual, bueno, jo penso que està bé, tampoc hi ha que tirar els diners, no té sentit tirar els diners. De tota manera, vostè sap que jo en Ràdio Gandia Ser faig un programa que es diu A Quien Corresponda i hem rebut diverses cridades dient que falten aquests concerts de renom que sí els han fet en la platja però no els han fet en Gandia. Avui mateix Marina Vallès, en l'entrevista que li ha fet en Ràdio Gandia Ser, també li ho deia. Vostè d'això què pensa? Algun d'aquests concerts no haurà pogut passar així? I avui Diana Morant també ho ha dit, que falta aquest nom. Sí, la senyora Diana Morant diu que falta aquest nom així, diu que allà m'ho passem i se'n va a venir a dormir a veure els concerts. O sigui, la credibilitat de la senyora Diana Morant, vamos, deixem-la estar, perquè estan tots els jocs menys en Gandia. Ara està fent-se vore. Però jo torno a dir, i ho he explicat per activa i passiva, la platja de Gandia li portem una sèrie de concerts perquè necessitem portar gent a la platja de Gandia. Con la qual la gent que vol veure, per exemple, a Dani Martín, ja el veu en la platja de Gandia. Però tornar a portar gent a la fira quan té l'afluència que té la fira no té sentit. El que passa és que hem de pensar en que la fira per si mateixa ja és atractiva. No té sentit portar-li... Imagina't, què portem? Com vam portar fa 2 anys a la Pantoja, que ve molta gent a veure la Pantoja. Però si la portem a la platja, els mateixos de Gandia també l'han vist. I al final es tracta de veure els últims artistes que hi ha en escena. Llavors, Gandia ja no cama gent. O sigui, ara en la fira, demà, si és el sol, Gandia no es pot ni passejar de gent que n'hi ha. A la platja,
li fa falta portar un dia 12.000, 10.000 persones com van portar en Bisbal, perquè aquestes persones sí que plenen els restaurants, plenen les pizzeries, i és un polo d'atracció de gent de fora. Però la gent que està en Gandia, tota la comarca i tal, estan encantats de vindre, sí, encantats. I el que vulgui un artista de renom el veu en estiu. Portar més gent a Gandia a la fira, què és? Gastar-nos més diners? O sigui, la senyora Diana Morant, què vol? Que ens gastem més diners encara, en la crisi que n'hi ha? Jo penso que està bé, que sí, potser podem haver portat algun artista més, però, sin embargo, ja li dic jo que esta nit i demà per la nit el recinte on es fa la... estarà ple, a rebentar. Però el fet que n'hi hagi un nom no la porta més enllà. Per exemple, Alejandro Sanz, que va a Gandia. Gandia, que a la fira, que és la fira i festes, clar, no la converteix en molt local, però si, no si sols ho sabem els d'ací. Però si no cames gent. O sigui, anem a veure. Se trata de portar gent quan necessitem gent. I en aquests moments, en Gandia, tenim gent, moltíssima gent en la fira, moltíssima, de la comarca, de comarques colindants. Portar artistes i gastar-nos més diners, que no ens gastaríem perquè seria de pago, perquè nosaltres no anem a portar així, què li diré, a Julio Iglesias i regalar-lo a l'Ajuntament. Això no ho anem a fer mai. Així es paga, ¿vale?, quan ve un artista de renom, perquè valen diners. Clar. Com es fa a la platja? A la platja ha vingut David Bisbal i ha costat, i han costat 12.000 persones. I el que ve se la xua. Així en la fira, la pel·lícula és una altra. I la gent ha que entendre que així n'hi ha un altre atractiu, un atractiu per xiquets, és per a pujar a la fira, és per anar a veure el teatre, és per a tots els públics. Per exemple, anar a veure ui, el teatre Serrano està tots els dies a rebentar, tots els dies. Con lo qual, per a què volem portar molta més gent? Quin sentit té portar molta més gent a Gandia? Si està ple de gent. Ara, on han de portar gent? En la platja, portar concerts que arrastren gent que vinga, que veig a la platja. És una filosofia de govern. Ara, a mi, li torno a repetir, m'encantaria que la senyora Diana Morant s'aclarira, i que diguera, realment, si vol que pugem la fira, ella està acostumada a la fira socialista, que eren 1.200.000 euros. Mira, vaig donar-li un dato. David Bisbal va vindre a Gandia i el que el va portar a pagar 70.000 euros. I va vindre fa 2 mesos. A la fira de fa 4 anys, 5 anys, va vindre David Bisbal. Saps el que va pagar per ell? 90.000 euros. Vol dir-me vostè que valia més diners de viure fa 5 anys, que pràcticament no el coneixia ningú, que valgui, i se va pagar 90.000 euros. I és la filosofia. Nosaltres ahorrem. I nosaltres gastem més diners on hem de gastar, en la gent que ho necessita. La senyora Diana Morant vol tirar els diners i vol després criticar Gandia i anar-se'n a Benidorm, als concerts. Està en el seu dret, jo no li vaig a dir, bueno, però penso que s'enganya. Bueno, sí, cadascú dels concerts on vol. Bueno, però és difícil que una persona pugui ser candidata de Gandia i se'n vaig a veure els concerts a Benidorm i no vingues de Gandia. És un poquet estrany, per lo menos estrany, Bueno. Jo li dic, a mi m'estranya. Bueno, la festa, com deia vostè, està al carrer i aleshores també és un encert llocs com la plaça del Mosset o la recentment inaugurada ahir, plaça del Prado. Com ha vist este mercat municipal vostè? Bueno, pues vaig a dir-li que avui està el mercat municipal tot el dia ple. La parada del peix, han acabat tot el que havia, han acabat, vamos. Que s'ha quedat molt xulo, no? S'ha quedat molt bonico. En fet, un mercat d'acord amb el que és la ciutat de Gandia, una ciutat capital, una ciutat que necessita tindre unes infraestructures importants. I aquestes infraestructures són les que li van a donar a Gandia aquest complement, que és de dir, bueno, pues tinc una ciutat que me dona els servicis de ciutat. Perquè té una diferència. Estan les ciutats de 4, 8, 10.000 habitants, les ciutats de 80.000 i les ciutats de 200.000. I cada una d'elles té un servici. I Gandia estava de servicis un poc d'una ciutat, diguem, en una escala inferior. I n'hi ha que, o sigui, una ciutat com Gandia no pot deixar de tindre un mercat municipal, no pot tindre un auditori com anem a fer, o no pot tindre un retén de primer nivell. N'hi ha gent que diu que no li ha agradat que hi hagi una marca que ocupe pràcticament tot el mercat, un mig mercat, bueno, un supermercat. És la marca que ha apostat. Entonces, és un model que està aplicant-se. La ciutat més capdavantera en comerç és Barcelona, la més capdavantera en comerç. És la que més es pareix a Europa. I avui no n'hi ha cap de mercat que s'ha obligat a Barcelona, cap, que no tinga o cap Bravo, que fan allí, o un altre, o Mercadona. Tenen sempre, perquè té que haver un motor que arrastre. I la gent va a comprar, per dir-li alguna cosa, detergent, o va a comprar un altre tipus, el que siga, i al mateix temps ixa a la parada i compra peix, compra carn,
o compra olives. Uh-huh. Ese es el complemento que funciona. Hoy no se trata ya de que ens agrade més o menys. Se trata de que las cosas funcionen. Y al final la gente arriesga para que funcione. Uh-huh. Y tenemos, si algú vol comprar peix, té peix. Vol carn, té carn. Vol, en fi, pa, té pa. Y además té els complements, lo que diríem, que son productes no perecederos, que son los que están dins del supermercado, con lo cual al final es tratar de hacer una oferta general, que la gent vaig i diga, tinc de tot, però además tinc ese mercat tradicional que me puc sentar a fer un café, que me puc parlar en la dependenta i comprar el peix i que me traigui lo que vulga o tros de car que vulga, con lo cual ho té tot. O sea, este es el model que està avui en Europa. Hem avançat a models anteriors. Ja. Ja per acabar, alcalde, què és el que més disfruta l'alcalde de Gandia de la Fira? Pues del carrer, de passejar, de fer-nos ara pues una cerveseta o un vi en companyia d'un platet de algo i d'anar a donar una volta. I si podem veure alguna actuació, pues fenomenal. I a mi m'agrada, bueno, pues lo únic que tinc reservat, que ho ha dit ja per activa i per passiva, i no ho dic per a que es venga perquè no queda ni una entrada, Ja ho ha dit també este matí. Sí, Dani Rovira. Ha anat a Dani Rovira, que vaig a les 11:30 després de la professor que tenim del patró. Després aniré a veure Dani Rovira i vull dir-ho perquè la gent ho tinga clar. L'alcalde de Gandia va anar a comprar l'entrada i només quedava que l'última del galliner. Perquè ningú pensa que tinc preferència per estar davant. Estic l'última allà dalt. Bueno, és com un home més, no? Un home més, per això, perquè ho tinguem clar, que això és important. Molt bé, doncs... Segur que li va molt bé riure's, amb Dani Rovira i amb Dani Rovira, per a mi, el dia que el vaig veure, la primera que el vaig veure en una sèrie de televisió, vaig dir, este és un fenomen. Sí, a més és que ens conta David Zurriaga, ens ha contat avui en este programa especial, que han apostat molt per la comèdia en estos dies de fira, per a que ens rigam i per a que ho passem bé. Per a que ho passem bé, disfrutem. Jo li dic a la gent que s'olvida un poc de la crisi, que eixi al carrer i que disfrute i que gaudisca de lo que tenim en Gandia, que és molt, Molt i a la gent que està veient-nos, que sé que es veu a altres comarques, esta televisió, que vinga a Gandia, que vinga a Gandia, que porten els xiquets a Gandia, que disfrutaran del millor recinte ferial de la Comunitat Valenciana i disfrutaran de tot el que hi ha al carrer. Gràcies, alcalde, per estar així un any més en directe. Gràcies a vosaltres. Gràcies, bona fira i bones festes. Gràcies a vosaltres. Gràcies. I acabem ja, estem a punt de finalitzar perquè són 9:30 en punt de la nit. Abans d'anar-nos-en, però, volem fer-los una recomanació. Si venen a Gandia, per supost visiten la Fira, visiten la plaça del Mosset, visiten a lo millor la plaça del Prado, visiten el restaurant Radio City, visiten els mercats que hi ha també pel centre i poden visitar també una exposició molt interessant i que té a veure amb la història valenciana perquè té a veure amb la història del foc i d'una empresa que està ací també, en la comarca de la Safor. Ells són de Rafael Cofer, porten 60 anys de pirotècnia Borredà. I amb les imatges d'aquesta exposició que trobaran vostès a la Casa de Cultura de Gandia i que els recomanem, els diem adeu. Com sempre, ha sigut un plaer acompanyar-los en este especial de la Fira i Festes de Gandia en el primer dia de Fira, avui dijous. Demà tornarem a estar amb vostès a partir de les 7:30 de la vesprada. Gràcies, bona Fira i bones festes.